Telefònica us ofereix aquest espai. E-Controls és una empresa que va néixer l'any 2004 fabricant de productes electrònics per control i automatització d'edificis i d'habitatges. Hem dissenyat i desenvolupat una sèrie de productes per satisfer la gestió energètica, control d'il·luminació, control de climatització, control de persianes, de finestres, de cortines. El valor diferencial dels nostres productes és que aprofiten la xarxa elèctrica per transmetre la informació entre uns i altres, de manera que eviten en els instal·ladors tenir que posar cables nous. Una empresa tecnològica com la nostra es basa molt en l'equip humà perquè ells són els especialistes, cadascú sap bé la seva àrea i sap aplicar-la als diferents productes de la manera adequada. Tenim un futur molt esperançador perquè hem estat desenvolupant tota una colla de productes que han tingut molt bona acceptació pels nostres clients i per tant això ens dona molta confiança i il·lusió per aquest futur proper. Govern de Catalunya.